comença el període de matriculació a les escoles bressol municipals. Aquest procés comença després de tot un període de preinscripció, del qual m'agradaria remarcar les dades. Concretament, durant tota la preinscripció s'han preinscrit 72 infants a les escoles bressol municipals, que sumats als 102 infants de continuïtat, és a dir, infants que aquest any ja estan a l'escola bressol i l'any que ve continuaran, fa una preinscripció de 174 infants. 174 infants, que està una mica lluny, bastant lluny, dels 225 que s'havia establert com a límit per posar en funcionament el curs vinent els 4 equipaments municipals d'escoles bressol. I, evidentment, també molt més lluny de les 300 places disponibles que tenim a les escoles bressols municipals. També m'agradaria dir-vos una mica com ha quedat aquesta preinscripció per serveis. Al Morrot s'han preinscrit 24 famílies, que sumades a les 38 de continuïtat fa una preinscripció de 62 infants. A les Fonts seran preinscrit 30, que sumades també a les 38 de continuïtat fa una preinscripció de 68 infants. A Sant Pere Màrtir seran preinscrit 12, que sumats als 21 de continuïtat fan un total de 33 infants. I a Sant Miquel seran preinscrit 6, que sumats als 5 de continuïtat fan un total d'11 infants. Llavors, degut a aquestes dades, el Consell Rector de l'IME, juntament o amb el previ consens de tots els grups de l'oposició i de l'Associació de Pares de les Escoles Bressol Municipals, ha decidit no posar en funcionament el Servei d'Escola Bressol de Sant Miquel. Fonamentalment, i ja sí amb dades reals i concretes, i per tant no amb previsions, sinó amb dades reals, per la baixa demanda d'aquest servei, 11 infants. Evidentment, també hem parlat amb les 5 famílies de l'Escola Bressol de Sant Miquel, que són famílies de continuïtat, és a dir, que aquest any han estat escolaritzades a Sant Miquel, a les quals des d'aquí sí que vull agrair la seva comprensió davant de la situació, i a les quals ens van fer una petició, que ja els hem confirmat que serà així, de que aquestes 5 famílies puguin anar totes juntes, o els infants puguin anar tots junts en el mateix servei, que serà el de les Fonts, i que pugui haver continuïtat amb el personal que els ha atès aquest curs. Val? Vull dir que el fet de saber que l'Ajuntament des de l'IME donem valor a aquest compromís, doncs ells han estat bastant tranquils en el fet de que sí que perden aquesta facilitat d'accés a l'espai, però bueno, hi ha aquesta continuïtat amb el treball que han estat fent tot aquest any. Aquesta decisió, presa per el Consell Rector de l'IME, amb tot aquest consens que us he comentat, també implica dos compromisos fonamentalment. El primer és tornar a obrir el període de preinscripcions a l'Escola Bressol de Sant Miquel el curs vinent, és a dir, el curs 14-15, i durant tot aquest proper curs crear una comissió de treball, evidentment formada per totes les parts implicades, per anar definint actuacions amb la intenció d'intentar capgirar aquesta baixa demanda del servei, no només a Sant Miquel, evidentment, sinó a tota la ciutat, perquè l'escola Bressol és un servei municipal i, per tant, independentment d'on es presti, tenim unes places i hem de poder optimitzar aquestes places i, per tant, oferir servei a les 300 famílies o als 300 infants. Val? Per tant, l'oferta definitiva d'escoles Bressol de cares al curs vinent, el curs 13-14, s'oferirà només en 3 equipaments municipals, és a dir, Morrot, Les Fonts i Sant Pere Màrtir. També atendrà a tots els infants preinscrits a les nostres escoles Bressols municipals. També atendrà a tots els infants que han quedat fora de l'escola Bressol de Sant Roc, perquè hi ha hagut una llista d'espera. No sé, molt petita, són uns 6-7 infants, però sí que podran fer opció també de les escoles bressol municipals, i encara disposarem de places buides per assumir o per donar resposta a les matrícules que puguin anar apareixent durant el curs escolar.